Patufet, on ets? És el nom que porta l'exposició situada al Palau Robert. Malgrat el títol, l'exposició no se centra exclusivament en la relació entre l'autor i la publicació, sinó que fa un repàs d'aquells aspectes més rellevants de la vida d'aquest emblemàtic barceloní. Aleshores, per què se li posa aquest nom? Ens interessava que la imatge de l'exposició fos una imatge atractiva per totes les edats. Llavors als nens els fa gràcia, encara que no coneguin en Patufet, i tota la gent majors, més grans que jo, tothom té encara el referent de la revista en Patufet a casa. Llavors volíem que la imatge i allò que cridés l'atenció d'alguna manera despertés alguna coseta aquí i se'n va acollir el Patufet. De fet, en Patufet va ser un dels projectes més importants d'Aureli Capmany. Fundada al 1903, era una revista dirigida als nens, però la seva particularitat resideix en que, malgrat ser per infants, tenia la mateixa estructura que una publicació per adults. En Patufet va marcar una època. És una revista en català, això no era usual a l'època, i és una revista gràcies a la que moltes generacions de catalans i catalanes van llegir i van aprendre a llegir i escriure en català. L'exposició es pot visitar al Palau Robert fins al 20 de gener.